cada X temps és de visita obligada en aquest plató. Pep Tugues, director del Teatre Auditori de Sant Cugat, i com no podia ser d'una altra manera, avui ens visita a contraportada per presentar-nos totes les novetats de la temporada tardor-hivern del Teatre Auditori. Benvingut, Pep. Hola, moltes gràcies per convidar-nos i deixar-nos explicar la programació. I tant, perquè sempre és molt interessant, moltíssimes propostes, però abans de començar a generalitzar aquestes propostes, com valoraries aquesta nova temporada? No sé si em pots donar un titular. Variada, arribar al màxim de públic possible i que si algú per primera vegada la veu pugui vindre com a mínim a un espectacle. Aquest seria la nostra proposta per aquests 42 espectacles. De 0 a 90 anys, diguem-ne. Ara, cada espectacle té el seu públic. No cal veure-ho tot, però tampoc t'has de quedar a casa sempre. Aquesta seria la nostra proposta per aquests mesos. És a dir, 42 espectacles pensats per tots els públics, seria una mica el resum. Abans de començar a analitzar quins són, s'ha celebrat fa poquíssim aquest festival Petits Camaleons, ja es consolida aquí a la ciutat. Com ha anat? Ha sigut la quarta edició i per tant podem dir que és un festival de país, en el qual les famílies, sobretot les famílies, venen a gaudir d'un dia o del cap de setmana a Sant Cugat, i les famílies de Sant Cugat tenen l'oportunitat de veure concerts d'altíssim nivell, Els Pets, Blau Mut, és a dir, així fins a 30 propostes, 29 propostes diferents, dels quals ho pots veure amb els teus fills. O sigui, aquest festival l'ha creat l'Albert Puig, l'hem creat amb l'equip del teatre, on tots som pares. Llavors, això és molt important perquè hem creat un festival que ens hagués agradat a nosaltres tindre quan eren les nostres criatures tenien de 3 a 12 anys. Ara ja són més grans, però com a mínim he pogut anar a un concert on pots veure Els Pets, sentat tranquil·lament a la teva butaca i veure que el teu fill també ho gaudeix. O sigui, gaudeix adult, gaudeixen els pares, els tiets, les padrines, no passa res, gaudeixen tots i a més les criatures també gaudeixen. A més, tenim la proposta de rodes de premsa, tenim signatures, M-Clan van signar durant 2 hores tots els nens que es van posar allà al vestíbul a poder-se fer fotografies. O sigui, l'artista té una predisposició i el públic en té una altra. I aquest cap de setmana, quan fem Petits Camaleons, el Teatre Auditori i l'Escola de Música es transforma en una gran festa familiar. A més, les estrelles d'aquests Petits Camaleons ha estat els grups Els Pets, que tots el coneixem moltíssim, però més en un format una mica diferent, no?, del que potser ens estem més acostumats a veure. Sempre ens agrada, com sabeu, fer propostes, diguem-ne, més acostumades. En aquest cas era amb una banda, amb una formació de 7 músics clàssics. Per tant, la festa que vam fer pels pares el divendres a la nit va ser pels pares, o sigui, una proposta, i dels Pets, diferent. I el dissabte i el diumenge, en aquest cas el dissabte, van fer 2 concerts dins del festival, ja serien més convencionals, i on el Bon Dia no hi va faltar. I tant, a més el Bon Dia, aquella cançó tan mítica dels Pets, que encara tots cantem, Pep? Sí, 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 i van cantar les tres concerts que van fer al Teatre Auditori, el van cantar tot el públic amb moltíssimes ganes, i el Gavaldà, realment, es nota també quan el músic es para, perquè s'entregui molt més al Festival Petits Camaleons. Això s'entregui molt més als nens, va baixar a platea, va cantar amb el públic, va ser una festa. En fons, Petits Camaleons és una festa familiar. Vine tu a passar bé i gaudeix amb les primeres espases de la música catalana, i el nostre propòsit és que a partir de la 5a edició també tinguem músics de fora, que això també estaria molt bé per conèixer també altre tipus de música. Per tant, ja ho saben, l'any que ve, Petits Camaleons amb aquestes possibles novetats que ja s'està avançant. Sempre el primer cap de setmana d'octubre. Exacte. I Pep, ja, per aquesta tardor, Teatre Auditori, què ens espera? Perquè són 42 activitats, però més o menys... Què dividiríem? Hi ha un gran bloc, que és el teatre. Nosaltres apostem pel teatre, després la música, serien els dos blocs que tenen més dins la programació, però a més després hi ve la dansa i la programació familiar. Serien, diguem-ne, també tenim màgia, també tenim circ, també tenim un format, en aquest cas, crec que sorprendrem l'espectador a partir de divendres vinent, que farem 11 espectacles en format sala cabaret, en el qual havíem de remodelar les butaques, tenen 22 anys, la butaca serà la mateixa, però l'escuma i tota la tela serà nova, s'havia de remodelar, i per tant d'un problema en fem una virtut, ja que ho havíem d'enviar a l'Hospital Tapicer, de les butaques, doncs estaran un mes fora, i mentre ens arreglen fem un format que l'estrella serà The Hall, un espectacle agosarat, un espectacle
espectacle, diguem-ne, picant, però que també entri dins la programació perquè també tenim espectadors per poder veure The Hall tant a Sant Cugat com a fora, però a més, repeteixo, comencem amb Cremats i acabem amb el Carlos Latre. O sigui, són 11 propostes en les quals el públic podrà veure els espectacles de sempre, sí, però amb aquest format diferent i en el qual, en alguns d'ells, doncs, a través dels nostres patrocinadors, els convidarem doncs, a una copa de cava, de vi, una Coca-Cola o una Estrella d'Am, que serà la manera de poder veure l'espectacle d'una forma diferent. Més a prop, també, imagino, no? També guanyarem, evidentment, no? el Carles Latre, per exemple, tocarà l'espectador. Poden tocar-se físicament, la qual cosa, al nostre teatre, com que hi ha el fossar dels músics, sempre és més difícil, però tocar-se físicament i aproximar l'espectador a l'espectacle. Jo crec que serà una experiència, com ha de ser sempre, vindre al Teatre Auditori, una experiència molt positiva i en el qual surts diferent de com has entrat. Aquest seria el gran objectiu de la nostra programació, no? He anat al Teatre Auditori, he vist alguna cosa que m'ha sorprès, que m'ha agradat, que he gaudit, que he estat allà vibrant i, per tant, sóc una miqueta més feliç que no era fa dues hores. Aquest seria el gran objectiu. Perquè parlaves d'aquest espectacle Cabaret The Hall, no? Sí. Que ha triomfat, diguéssim, a tota la geografia espanyola, a Barcelona l'hem vist moltíssims cops, i ara arriba a Sant Cugat, per tant, acosteu tots aquests artistes, els porteu a Sant Cugat. I millor que hi ha una feina darrere espectacular. Home, és la nostra feina. Però aquesta feina, per molta feina que et doni, és gratificant si hi ha espectadors. La gran frustració de la nostra feina seria treballar aquesta programació i que després l'espectador no respongués. Si respon l'espectador, la feina està sempre super agraïda, diguem-ne. No? Sí. És veritat que The Hall, precisament a Sant Cugat, arriba a Sant Cugat i d'aquí ja salta a la gira internacional. Se'n va a França i a Alemanya. No? I per tant, som la porta d'entrada a Europa i dins aquest tour vam trobar unes dates i unes condicions que poguessin fer el nostre espai. En alguns moments és molt gran, i en altres moments és reduït. Mm-hmm. És a dir, per fer The Hall segurament ens farien falta unes quantes, o ens anirien bé, no ens farien falta, ens anirien bé unes quantes butaques més. Però, si no pot ser, no pot ser, i anirem doncs, gestionant amb els grans musicals, que també hem portat doncs, Mamma Mia, Gris, Sister Act, Sonrisa i Làgrimes, Sister Act, que és que ens agradaria portar-lo. El subconscient a vegades diu coses. Doncs aquests grans musicals, que vindran a la nostra ciutat, han vingut a la nostra ciutat i vindran a la nostra ciutat perquè hi ha espectadors que tenen ganes de... El musical també té un públic que li agrada veure aquests grans formats. No? Aquests i cada cop més, eh? I cada cop més. Aquests formats que tenen 7 trailers. O sigui, normalment una obra de teatre té un camió. Uh-huh. Aquests formats són de 7 trailers, de 8 trailers, i que doncs, estarà molt bé de tindre-ho dins de la nostra programació, com també tindrem, per exemple, els dies de Nadal, tindrem el musical de Disney, que uh-huh. també teníem moltes ganes de portar-lo a la ciutat, i precisament el dia 1, 2 i 3 de gener doncs, estarà aquí tot el musical, tots els personatges de Disney, que estan difícils veure'ls en un escenari, doncs tindre aquest musical a la nostra ciutat amb unes dates tan especials com són els Nadals. No? Exacte. Quins altres artistes trepitjaran al Teatre Auditori en aquesta tardor? Mira, m'agrada remarcar que tancarem la temporada amb l'Eunuco, un musical que es va estrenar a Mèrida i que sorprendrà. O sigui, aquest sí que és aquell espectacle que recomano amb els ulls clucs. Diem, vine, i si no t'agrada, doncs digue-m'ho i et compensaré, però és que m'estranyi que no t'agradi aquest espectacle. L'Eunuco, tindrem en programació familiar La petita flauta màgica, amb el Liceu, que sempre és una garantia. Recordo que la meva filla quan era petita la veia cada any i no passava res, o sigui, els infants poden veure dos i tres vegades un mateix espectacle i continuen gaudint, tenen aquesta virtut que nosaltres, quan som grans, ja ens cansem, diguem-ne. No? M'agradaria subratllar també l'estrena del Jaume Pla, estrenarem un text que ha escrit el Víctor Alexandre, i en format sala-escenari, és a dir, l'espectador damunt de l'escenari, formant un teatre propi damunt de l'escenari, doncs estrenarem aquest nou muntatge i tindrem doncs, la companyia IT Dansa, pel que fa a dansa, o la Lolita Flores fent La plaça del Diamante, que és una verdadera delícia. Amb música vull subratllar dues coses. La Niña Pastori, a part del Raimon, que seria sí. com tornar a casa, una vegada més, doncs, Raimon amb nosaltres. Visita també obligada per tots aquells santcugatencs, que els agradi la música d'aquí. Exacte, és que hem tingut, Raimon, en una temporada, hem tingut el Serrat i en Raimon, diguem-ne, no? A finals de novembre tindrem en Raimon. M'agradaria subratllar la Niña Pastori, que va presentar el seu nou disc. També tenim un públic que li agrada molt. I després Carlos Núñez, que també és un clàssic de la nostra programació i que sempre que ha vingut, sempre sol fer col·laboracions amb l'Escola de Música, classes magistrals, col·laboracions amb els espectadors i, doncs, un gran concert.
que en el fons és el que li demanem. No? A part de també subratllar un espectacle molt, molt especial, que és el, de, el que fem a principi de desembre, que és un espectacle del Michael Pennington, seria, és un gran actor anglès i que el fem, creiem que a Sant Cugat tenim una comunitat anglesa i, de, i que coneix l'anglès i podes tindre un espectacle en anglès sobre Chekhov. Ens va semblar que també donava molta qualitat dins la nostra programació i en col·laboració amb Temporada Alta doncs podrem fer aquest espectacle. Per tant, jo crec que tenim una molt bona programació per poder escollir si a més el que t'agrada és la música clàssica, tens els concerts de l'Orquestra Simfònica Sant Cugat, que ha fet una aposta amb Mozart i després el seu aniversari del 25, del 25è aniversari, i la ONCA, que també ens farà un repertori clàssic. Per tant, amb un sol espai tenim molts espais, molta programació, i el que ens agradaria és que l'espectador que vegi la nostra programació doncs, vingui i la pugui gaudir. Ja que parles de programació d'aquestes 42 activitats, és impossible repassar-les en el temps que tenim, però hi ha alguna, ens pots facilitar la web, alguna manera de veure aquest programa pels nostres espectadors? I tant, a la nostra web allà els poden trobar tots i cadascun explicats, i per fer-ho fàcil, explicats fàcilment, perquè ràpidament tinguis la informació, amb la seva fitxa artística, i si vols comprar les entrades també sigui fàcil. 5 clics i tens les entrades al teu mòbil o a la teva impressora, diguem-ne, no? O sigui que no sigui res complicat, o sigui, anar al Teatre Auditori és anar a gaudir de l'espectacle, no. És que tinc problemes amb el cotxe, doncs ves al pàrquing de Sade Creàpolis, que per això tenim un conveni, i 3 euros 3 hores pots deixar el cotxe. La restauració de l'entorn crec que és de moltíssima qualitat. Tenim el Cafè Auditori, que dona també el servei als espectadors. Per tant, vindre al Teatre Auditori ha de ser vindre a gaudir. Ningú ha de tindre qualsevol tipus d'incidència ni de problema per poder gaudir dels espectacles i sortir allò de dir... Sóc una mica més feliç que no ho era abans. Jo he de dir que li comentava abans al Pep que en dues ocasions vaig sortir molt feliç del Teatre Auditori, un va ser Mestopa i l'altre va ser en Fangoria. És que van ser dos grans concerts. I l'ambient que respirava era impressionant. El públic ho estava donant tot i sí que surts amb aquella energia de dir... M'ho he passat molt bé, no? Vull repetir l'experiència. Clar, i la relació amb els artistes, no? Perquè a Mestopa doncs, no va ser fàcil que vinguessin al nostre espai, convèncer-los de que el nostre espai va ajudar molt, que Manolo García ja havia vingut dues vegades, i per tant, els vam dir, home, ha vingut Manolo García. O sigui, alguna cosa devem tindre, com a espai i com a públic, que els artistes els agrada vindre a això. Que en el teu currículum no falti Sant Cugat. Sempre és un argument en Xic Corea, recordo que també no va ser fàcil negociar amb ell que vingués al nostre espai. Ara tenim Xucho Valdés, també ell ha vingut, coneix, però el nostre argument ha sigut, és que clar, el Xucho diu, home, jo és que actuo en espacios més grandes. És veritat, però el nostre és molt més acollidor, tenim un magnífic piano, tenim un magnífic públic, tenim una magnífica sonoritat. Tots aquests són els arguments que nosaltres hem de combatre la falta de butaques. Per tant, aquesta falta d'espai l'hem de combatre amb altre tipus d'arguments i crec que el públic és una de les seves apostes molt, molt interessants perquè el públic no ens falla mai. Doncs Pep, se'ns ha acabat el temps d'aquesta entrevista. Moltíssimes gràcies per venir-nos a presentar aquesta temporada tardor-hivern del Teatre Auditori. T'esperem ja per la següent, per la primavera i estiu, perquè ens vinguis a presentar. Gràcies. Gràcies per convidar-me. Nosaltres arribem aquí al Contraportada d'avui. Moltes gràcies i fins a propera.